Trouble so hard. Ooh, Lord, trouble so hard. Don't nobody know my trouble for God. Don't nobody. Per nosaltres és el més elaborat, diguéssim. I fins que no ha estat en el gust que nosaltres volíem, no hem aturat. No? Per això pues, és un disc que nosaltres el sentim molt ben fet en el nostre gust. Nosaltres ja fa quasi 15 anys que estàvem voltant, no? I ara és quan realment surten els fruits, no? De tota la feina. Perquè fer feina. A base de ser i de creure en la feina que tu fas, pots arribar a convèncer. I nosaltres per molt està passant això, que ara estan convencent. L'arba de l'aigua, oh yeah, i l'aigua. Ara està molt bé. Jo no sé si fer un altre pas en teoria pues hauria de ser un pas bo, no? Però ens agradaria seguir amb aquesta progressió lenta i mirar de cara a un futur llunyà. Maximem quant d'anys pot durar tot això. Say
Deixa de ver fita d'oig blanc.